Bé, hola a tots, ja estem a la tercera i última etapa i bé, comencem amb un petit comentari que no té gaire a veure amb l'etapa en si. Recordeu que demà, quan arribeu a Portbou, hi haurà 3 busos que sortiran cap a Blanes, si en cas de que l'hagueu contractat, a les 5, a les 5 i mitja i a les 6. Són els 3 autocars. I com que no sabem a quina hora arribareu per poder agafar un bus o l'altre, el que us demanem és que quan arribeu doncs aneu allà a l'arribada a demanar el tiquet. Així ens els anirem omplint a mesura que aneu arribant i no passarà doncs, que algú perdi el bus o agafi un bus que no podrà agafar. I comencem ja amb l'etapa. És una etapa que tot i que té més o menys la mateixa distància que la segona etapa, heu de comptar que tots fareu uns temps menors que la segona perquè és una etapa que es deixa fer millor i no és tan tècnica com la d'ahir. Els de la cursa llarga de 120 quilòmetres sortireu de Roses. Des d'allà, doncs, els primers 4 quilòmetres més o menys són per camins de ronda, urbanització, 2 platges, una la fem pel passeig, l'altra la fem per la sorra, però bueno, és un tram d'escalfament que es fa molt bé i a partir d'allà sí que ja entrem al Parc Natural del Cap de Creus, una zona preciosa i tenim uns 5 quilòmetres de camí arran de mar que són molt bonics, fins a Cala Montjoi, que és on tenim el primer avituallament, és el quilòmetre 9, allà trobareu l'avituallament. Al sortir d'aquest avituallament heu de seguir per la platja i després trenqueu a l'esquerra i agafareu una pista que la seguireu durant 200 metres i després a la primera corba a l'esquerra doncs ja agafeu un altre camí que també us porta arran de mar i seguim fins a un punt en què trenquem cap a l'interior per no entrar al Cap de Creus. Aquí estarà ben marcat per no continuar, perquè hi ha un camí que continua cap al Cap, perdó, he dit Cap de Creus, volia dir per no entrar al Cap Norfeu. I aquí aquest camí puja cap a l'interior i creuem una pista i d'allà baixem per un camí cap a Cala Jóncols. En aquesta cala després sortim també cap a l'interior, seguint la pista que surten els cotxes, i trenquem a la dreta per pujar cap al Puig de sa Cruïlla. És una pujada força intensa. Quan estigueu gairebé dalt trobareu la pista, de nou, que creua, i aquí no heu d'anar cap a la dreta. El GR va cap a la pista, però vosaltres heu de continuar fins a dalt del Puig de sa Cruïlla, perquè a dalt tenim un corriol que baixa directe cap a Cadaqués i evita totes les corbes de la pista. I això, heu d'arribar a dalt perquè després és més ràpid també baixar per aquest corriol que va directe a Cadaqués, on tenim el segon avituallament i sortida de la cursa de 80 quilòmetres. I bé, què dir de Cadaqués? Un lloc preciós per passar-hi. Sortim de Cadaqués i aquí ja estem les dues curses juntes. És una pujada, la pujada més llarga segurament fins a Bufadors, que és el punt més alt de tota la cursa, amb 380 metres. És una pujada que no és tècnica i és bastant constant, per tant és qüestió d'agafar un ritme i anar fent. No arribem ben bé a dalt del Puig de Bufadors i passem pel costat, i un cop a dalt, si mireu enrere que teniu Cadaqués, les vistes són molt espectaculars. Des de dalt seguirem una mica plans per un corriol i després ja agafem una pista a mitja baixada que seguim durant 2,5 quilòmetres per aquesta pista fins deixar-la i agafar un corriol que ens porta a la carretera de Port de la Selva i hem de seguir pel costat de la carretera que hi ha un voral fins al tercer avituallament que està ben bé al passeig de Port de la Selva. I a partir d'aquí doncs, tenim el següent tram fins a Llançà, que són uns 8 quilòmetres, que són per un camí de ronda que està molt ben indicat, però heu d'estar atents perquè hi ha cases, hi ha urbanitzacions, hi ha platgetes que baixem a la platgeta, després en sortim. És un tram que es fa bé, però que bé, cal estar una mica atents al marcatge. Fins a Llançà tenim l'últim avituallament
complet de la cursa. Sortint de Llançà continuem també uns quilòmetres amb la mateixa dinàmica de camí de ronda i petites urbanitzacions, fins que arribem a Cala Garbet. Aquí, a Cala Garbet, doncs, a la platja de Garbet, hi ha un tram de roques que també semblarà que no podeu passar, són unes roques molt escarpades, i tindrem voluntaris i s'hi pot passar perfectament, tot i que en un primer moment dius, ostres, perquè estàs al costat del mar i sembla que no hi puguis passar. Un cop superat aquest tram, aneu en compte perquè sembla que puguis continuar per la platja, però no, aquí hem de trencar a l'esquerra per anar a buscar una pista que puja una mica i després ja per un corriol acabem de pujar i baixem fins a Colera, que és l'últim poble abans d'arribar a Portbou. A Colera també passem pels carrers, mirem de tenir-ho molt ben marcat, però estigueu atents perquè hem de passar per l'església i un cop sortim després de l'església ens trobem la carretera nacional que l'hem de creuar. Aquí hi haurà els Mossos d'Esquadra i hem d'anar en compte perquè és una carretera transitada. I un cop la creuem, última pujada i baixada fins a Portbou per arribar a la línia de meta, que aquest any no estarà arran de mar, està en un passeig molt bonic, al costat del mar, però la tindrem allà al passeig si tot va bé. I un petit comentari també, en cas de molt mal temps, de que fes un temporal de pluja important, l'etapa acabaria a Colera. Allà hi tenim un pavelló amb molt bones condicions i ens retallaríem aquests últims 3 quilometrets, són més o menys, de Colera a Portbou per poder fer una arribada millor en cas de pluja. Crec que això és tot, molts ànims i ens veiem a Portbou.